El Lleida Esportiu va guanyar a casa 5-0 davant el Club Deportivo Llosetense. Després de l'ensopegada de la setmana passada, els didiaques s'han posat les piles. A la primera part, els de blau van sortir ben sòlids i la rematada de cap de Manu va encetar el marcador al minut 2. Fins al descans, el joc va seguir amb la mateixa tònica, domini dels locals que només van permetre una aproximació a porteria dels mallorquins. Al segon temps, els didiaques van sortir més confiats i les ocasions de gols no s'acabaven de definir. Semblava que l'1-0 seria definitiu, però el xut de Diego Suárez al minut 75 va sumar el segon gol. El Lleida es va animar i no va faltar poc perquè Marc Martínez protagonitzés el tercer, amb una canonada directa a l'escaire des de fora de l'àrea. La comoditat dels blaus va donar lloc a la quarta diana de Rami, que va creuar la pilota ben rasa lluny de l'abast de Mingo. Una centrada del propi Rami va donar peu a la rematada d'Òscar Rubió, que definia el resultat amb un cinquè i últim gol. El tècnic blau va veure com el domini dels seus jugadors era molt superior, tot i que va comparar la situació d'aquest partit amb el de la setmana passada. Pues seguramente igual de engañoso que el de la semana pasada, ¿no? En contra. Esto es fútbol, normalmente los partidos son igualados, se resuelven por un gol, a partir de que un equipo se pone en ventaja clara como nosotros a partir del 2-0, bueno, hay espacios y si enfrente de un buen equipo te puede pasar lo que le ha pasado a Llosetense y lo que nos pasó a nosotros la semana pasada, ¿no? Victòria molt important per tenir més confiança i pensar ja en el pròxim rival, on el Lleida visitarà el proper dimecres l'estadi municipal de Reus en un partit d'eliminatòria de la Copa del Rei.